Hola a tots, soc Víctor de Sonaos de Crevillent. Continuem en el guitarró i anem a veure avui les seguidilles. Ja també com van comentar en el vídeo en la guitarra, les seguidilles no són un gènere que siga molt comú a la zona d'Alacant. De fet, en el sud no se coneixen, ja fa molt de temps que van desaparèixer, i en tota la província les úniques zones on podem trobar-les amb relativa facilitat seria la Marina, tant l'alta com la baixa, i alguna zona de l'interior d'Alacant, de les comarques interiors d'Alacant. Anem a veure com l'acompanyem. Les seguidilles porten dos acords. Per exemple, si le fem per La, seria con la J, La i Mi. Al igual que la J o el fandango, sempre és una estructura que se va repetint. No és com en la malagueña, que quan arriba la copla hem de canviar. Sempre se va repetint. Hay algunos casos, sobretot en la Marina, que la seguidilla porta una J incrustada dins de la pròpia seguidilla. Ahí sí que canviaria l'estructura. Seguim els mateixos acords, però passaríem a estructura de J. I després de l'estructura tornaríem a trobar altra estructura de seguidilla fins que tornarà a entrar l'estructura de J. Però bueno, això ja ho veurem més tranquil·lament en un altre vídeo. El que seria una seguidilla bàsica, per La, serien 6 temps, farien 4 en La i 2 en Mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Això seria la forma del rasgueig continu, el respir continu. Igual que en la guitarra, en la guitarra veiem que fem, que acompanyant la seguidilla a negres, en aquest cas hauríem d'utilitzar este esquema. I anem a veure també l'altre esquema que veiem també en la guitarra, que aquí també el podem aplicar. Ese seria el que és igual, seria igual que este en la guitarra. Podem utilitzar qualsevol dels dos esquemes. Bé, el de sempre, aguardo que vos hagi agradat i ja sabeu, si teniu alguna queixa, comentari, dubte, el que siga, ja sabeu on us podeu trobar. Gràcies.